Hola, soc Àlex Sánchez de la Fundació Catalunya Estat i m'agradaria explicar-vos unes petites limitacions al desenvolupament. Avui parlarem del que són els aeroports. L'aeroport del Prat, aeroport de Barcelona, té 700.000 persones que no poden anar a agafar un avió. De fet, sí que poden anar. Agafen un avió, se'n van a Madrid i de Madrid van allà on toca. Què està passant? Aena no ha potenciat la possibilitat que des de l'aeroport del Prat es voli de forma directa a destins internacionals. Hem de pensar que hi ha uns 200.000 passatgers que podrien anar a Àsia directament i que en aquests moments passen per Madrid, uns altres 200.000 amb Estats Units i uns 300.000 amb l'Amèrica Llatina. Aena senzillament no dona resposta a les necessitats d'un entorn com és Catalunya, d'una ciutat com és Barcelona. Però, a més, dels 48 aeroports espanyols, només 39 han tingut pèrdues. Només és broma, és a dir, de 48 aeroports, 39 han tingut pèrdues. Per tant, el model aeroportuari espanyol no té sentit. No pot ser que es munti un aeroport i perdi diners any rere any, rere any, rere any. Hem de pensar que aquest model el tenen dos grans països, Romania i Espanya. Usen el model centralitzat d'aeroports. Potser ens n'adonem que no té gaire sentit. I per últim podríem parlar dels sous dels controladors aeris. Els controladors aeris, aquí teniu la gràfica, de l'estat espanyol cobren una mitjana de 17.000 euros, quan a un petit país com els Estats Units estem parlant de 7.000 o a Alemanya de 6.800.